la gente común, la gente honrada, tenemos el poder. ¡Vamos! El rum rum en las calles, el rum rum en las plazas, el rum rum es defender el bien común, imparable es el rum rum. Imparable es el rum rum. El rum rum es defender el bien común. Esperanza en las calles, en las plazas, imparables. El rum rum. El rum rum. El rum rum. El rum rum. El rum rum es defender el bien común. El rum rum. El rum rum. El rum rum. El rum rum. El rum rum es defender el bien común. Alcaldessa! Felicitats! Felicitats! Això ho heu fet vosaltres. I gràcies, felicitats i gràcies per fer-ho possible. De veritat us ho dic humilment, amb el cor a la mà, amb tota l'emoció d'aquesta nit boja i impensable fa un any. Gràcies, gràcies per fer-ho possible. Gràcies per demostrar que no hi ha impossibles, que la gent de baix, que els barris populars, que la gent comú, la gent que no tenim influència, ni diners, ni poder, que ens podem organitzar i que podem guanyar. Jo, de veritat, no em vull fer repetitiva, però és que només tinc paraules d'agraïment perquè penso en tot el que hem fet en menys d'un any, en només 10 mesos, i és absolutament increïble. O sigui, realment això sortirà als llibres d'història perquè... Perquè que una candidatura que sorgeix de baix des de la ciutadania amb tot en contra, perquè ho hem tingut tot en contra i s'ha de poder dir, sense fer-se les víctimes, però s'ha de poder dir, ho hem tingut tot en contra. I tot i així, amb l'esforç, amb el compromís, amb la feina titànica de totes i tots vosaltres i molta gent que avui no ha pogut venir aquí, però que em consta que som encara molts més que els que avui estem aquí, amb tota la gent que us heu deixat la pell, amb comissions ingrates, amb feina fins a les tantes de la nit, traient hores a la feina, traient hores a la família. Gràcies! Gràcies a tota la gent que ha fet aquesta feina de formigueta, de logística, el més ingrat de lo ingrat que hi pugui haver, logística de tots els actes, de logística de neteja, de xarxes socials, de web... Se'm sent?
de disseny, tota la gent que ha estat, ese diseño, ese movimiento de liberación gráfica. ¡Wow! Gràcies. Ho tinc molt clar que cap dels partits tradicionals que han estat governant durant anys no podrien ni somiar ni un 5% del que nosaltres hem pogut tenir, que ha sigut el més gran dels luxes, que és fer la millor de les candidatures basada només en la convicció, la generositat, el compromís i la solidaritat. Gràcies per fer-ho possible i demostrar que no era veritat que no hi havia alternativa. Ho vam dir moltes vegades durant tot aquest procés titànic de David contra Goliat que hem fet, i no em cansaré de repetir-ho, que ja havíem guanyat, que abans d'arribar aquí ja havíem guanyat, perquè ja havíem demostrat que efectivament es podien fer coses increïbles sense gairebé recursos, només gràcies a la força de la gent. O sigui que ja havíem guanyat. Però ara ens hem ficat un repte encara més important, que és recuperar les institucions segrestades, recuperar la democràcia segrestada. Ens hem proposat recuperar les institucions i el nostre ajuntament, que no és poc, per ficar-lo al servei del bé comú, al servei de la gent. Ens hem proposat fer fora els corruptes sense excepció. Ens hem proposat que retornin tot el que ens han robat perquè és nostre i ho volem per als nostres drets, per la nostra sanitat, per la nostra educació. Ens hem proposat aturar els desnonaments, ens hem proposat acabar amb els talls de subministraments. Ens hem proposat fer una ciutat verda, amable, que recuperi els seus carrers i els seus espais públics per als seus nens i nenes, per la seva gent gran, pels seus veïns i veïnes. Ens hem proposat reptes enormes, però que són perfectament viables si seguim mobilitzats i compromesos amb aquest projecte. I perdoneu si ara faig un petit missatge de tallada de rotllo, però avui estem aquí per signar un pacte col·lectiu, un compromís col·lectiu. Hem guanyat i això ens obliga a tots aquests i aquestes que estem a sobre de l'escenari, però us obliga també a vosaltres. Us necessitem més que mai. Ho hem dit sempre, som realistes, sabem que és possible fer política d'una altra manera, recuperar les institucions, posar-les al servei del bé comú, fer que hi hagi una democràcia real, que la gent realment decideixi, que hi hagi protagonisme ciutadà. Tot això és possible, però no ens ho posaran fàcil, no som ingenues. Sabem que no ens ho posaran fàcil. Sabem que ens voldran generar desordre a la ciutat més que mai per dir-nos que nosaltres no tenim capacitat de governar, que hi ha ingovernabilitat a Barcelona pel sorgiment de candidatures noves com la nostra, i tenim el repte d'estar més mobilitzats i més alerta que mai per demostrar una altra vegada que s'equivoquen. O sigui que això comença avui. Tenim una responsabilitat històrica i us esperem demà per treballar amb nosaltres colze amb colze. Escolta, com que això és una festa, jo també vull gaudir de la festa
I no vull fer llargs discursos i li vull passar la paraula al Gerardo també, perquè segur que voldrà dir alguna cosa. Un company meravellós que segur que tindrà. I jo només em vull permetre una petita llicència personal. Una petita llicència personal perquè aquest procés no ha estat fàcil, ha tingut moments molt durs, d'atacs personals, de dificultat, d'esgotament, de nervis, i ho sento, però em permetreu que faci visible l'invisible. Precisament les companyes feministes ens han ensenyat que volem una altra política i que volem fer visible l'invisible i que volem posar la política de les cures en el centre de tota política pública, i per això em permeteu que li doni les gràcies més profundes al meu company Adrià, sense el qual jo no podria estar aquí, un home meravellós i excepcional, generós on n'hi hagi. No sé on està l'Adrià. Aquí. T'estimo, Adrià. T'estimo. Gràcies a l'Adrià, que és un home també molt generós, que sense demanar reconeixement i visibilitat ha treballat igual que tothom o més. Gràcies també al meu fill Luca, que ha fet que la meva vida fos saludable, malgrat tota la bogeria d'una candidatura municipal i una campanya electoral. I gràcies també als companys i companyes de la PA, perquè sóc la primera... Perquè sóc la primera que tinc molt clar que s'han de separar les coses i que la PA ha de ser més independent que mai i que haurà d'estar a sobre de l'Ajuntament més que mai per exigir-nos que aturem els desnonaments i que obliguem els bancs a donar-nos els pisos buits per fer lloguer social. Així que... I si fa falta em feu escratxe, jo l'assumiré com ha de ser. Però tot i que s'ha de separar, tot moviment social i ciutadà ha de ser independent de qualsevol candidatura política i de qualsevol institució. Estem profundament convençuts d'això i, per tant, tot el respecte a la PA i a la seva autonomia. Però jo tinc un agraïment personal. Un agraïment personal perquè la qualitat humana de les dones, sobretot les dones i els homes de la PA, han fet possible que jo estigui avui aquí i perquè la PA, a més, ens ha demostrat a tots i a totes que sí que es podia. La PA va ser la primera que va demostrar que era només qüestió de voluntat política i des del respecte a la independència també és just fer tot el reconeixement. Gràcies a la PA. Gràcies també a la PA, estem avui aquí. Hi ha molts més agraïments a tots i a totes vosaltres i jo a vosaltres. Os quiero mucho. En sèrio, hi ha molts imprescindibles en aquesta ciutat, ho hem dit sempre i jo m'ho crec profundament perquè a més porto dècades en el moviment veïnal, un altre referent imprescindible d'aquesta ciutat, allà on n'hi hagin. Conec molt bé aquesta ciutat i la seva gent, i aquest és l'últim missatge que us vull donar abans de passar-vos al Gerardo. Conec molt bé aquesta ciutat i la seva gent, i si ens hem atrevit amb una cosa tan ambiciosa com és desafiar l'estatus quo, com és desafiar el règim de la corrupció, de l'abús de poder, del capitalisme inhumà, si ens hem atrevit a una empresa tan ambiciosa com aquesta, és perquè sabem que si en algun lloc es podia fer era a Barcelona. Perquè a Barcelona, per història, per al seu teixit veïnal, cultural, professional, social,
hi ha una ciutadania que fa que realment ens creguem que sí que es pot i que ens atrevim a demostrar-ho. Així que moltes gràcies per fer-ho possible i aquí estem per manar obeint. Gràcies! Companys, companyes, quina emoció veure els veïns i les veïnes de Barcelona fent història. Quina emoció veure els veïns i veïnes de Barcelona, amos del seu destí. Aquesta és una ciutat que no és una ciutat de súbdits, aquesta és una ciutat de ciutadans i ciutadanes empoderats i per això estem avui aquí. Ho hem dit a la campanya i ho tornem a repetir aquí. Aquesta és una ciutat que ha fet coses impossibles al llarg de la seva història. Aquesta ha estat la ciutat de la canadenca, que encara és aquí. Aquesta és la ciutat de la vaga dels tramvies contra la dictadura, que encara és aquí. Aquesta és la vaga dels avis, de les àvies, dels pares, de les mares que van resistir en la transició, que encara és aquí. Aquesta és la Barcelona de la gent de Nou Barris, de la gent de Sant Andreu, que va portar autobusos als seus barris i que avui ens ha donat el vot per tenir la primera alcaldessa dona d'origen popular en la història d'aquesta ciutat. El món ens està mirant. El món ens està mirant, el món està mirant què és el que està passant aquí a Barcelona. Tenim una gran responsabilitat. Hem de mostrar que aquests canvis que ens hem proposat són possibles i aquests canvis són possibles si després d'avui, després de deixar el vot, no tornem a casa nostra. Després d'avui, més que mai, a les places, als carrers, participant, pressionant perquè Barcelona sigui un referent de justícia, de democràcia, d'igualtat a tot arreu. Avui també un missatge, l'Ada deia, també històries personals. Jo personalment mai no m'hauria imaginat que sent el fill d'un detingut, desaparegut durant la dictadura argentina podria fer part d'una candidatura com aquesta. Us estic molt agraïts a tots i a totes. I vull que avui tinguem un record molt especial a la gent que ha vingut de fora i que s'ha deixat la pell perquè guanyem aquestes eleccions. A la gent de Colòmbia, de Perú, de Bolívia, del Marroc, del Pakistan. Tots som veïns i veïnes d'aquesta ciutat. Mai més una Barcelona sense nosaltres. Amics, la por i l'alegria han canviat de bàndol. Aquesta nit és una nit de celebració. Ara, mireu a la gent que teniu al costat, feu-vos una abraçada, aneu a prendre alguna cosa, celebrem, la ciutat és nostra, la primavera democràtica és nostra, endavant!
común, la gente honrada, tenemos el poder. En las calles, en el mundo, en las plazas, en el mundo eres imparable, eres el en las calles, en las plazas, imparables. El rumbo es defender el bien común. Ahí está esa hechicera gitana, con su poder te llenará de ilusión, también cambiará tu vida, pues su Cristo, su buena suerte, salud, amor y fortuna, si se lo pide con devoción. Tumbas y flores, vente paralela, cuenta canalelas, me causan la torrita, hechicera gitana, también el lugar de Maramón, más guapa que el sol. Gitana, hechicera, Maramón, hechicera gitana, Maramón, romántica reina, Maramón, la que no parió, es la que sueña despierta, ama y se deja querer. Esta mujer es tan hermosa, de ahí le viene su poder. Ella tiene poder, ella tiene poder, aunque no es poderosa, aunque no la tiene poder. Su paseo de gracia, los niños que lloran, su justa palabra, la voz de la rambla, gitana hechicera, hechicera gitana, Maramón, antena de Maramón, más guapa que el sol. Gitana hechicera, Maramón, hechicera gitana, Maramón, romántica reina, Maramón, la que nos parió. A todos les abre su corazón, sin acepción de raza ni de color. Humilde trabajadores, de poeta, que han cantado al amor. Una sagrada familia se ha levantado en su interior. Rumbas y flores, vente al paralelo, fuente canaleta, que causan la torre.